benvinguts a la meva prestatgeria, jo soc Marta i vos vaig a confessar una cosa. Les recomanacions que vos duc avui no són meues. Este estiu m'ha donat per rellegir per tercera vegada aquest llibre, Las ventajas de ser un marginado, que la versió en valencià que és de Sembra Llibres és Els avantatges de ser un marginat. És un dels meus llibres favorits, no puc dir que siga el meu llibre favorit perquè no podria escollir només un, però del que vull parlar-vos en aquest vídeo és d'unes recomanacions que hi ha dins d'aquesta novel·la. Vos explico. Esta novel·la és epistolar, que significa que el protagonista, Charlie, li escriu cartes a un amic anònim, i el lector el que fa és llegir aquestes cartes. Les cartes van sobre el primer any d'institut de Charlie i en aquest any d'institut, d'entre moltes de les coses que viu, va a una assignatura que es diu Literatura Avançada, on té un professor superguai que es diu Bill. Bill se n'adona enseguida que Charlie és un xic especial, i a banda de les lectures obligatòries per a aquesta classe, per a literatura avançada, comença a donar-li altres títols que Charlie va llegint molt ràpid. Doncs bé, durant la lectura del llibre he anat fent-me una llista de tots els títols que Bill li mana llegir a Charlie. Així que, tècnicament, les recomanacions que hi ha en aquest vídeo no són meues, sinó de Bill, el professor de literatura avançada de Charlie, i en el seu defecte són de Stephen Chbosky, que és l'autor de la novel·la i per tant el creador de Bill. La primera novel·la que ha de llegir Charlie és aquesta, To Kill a Mockingbird, de Harper Lee, i en català Matar un rossinyol. Va estar publicada per primera vegada el 1960 i l'acció té lloc a Macomb, que és un poble fictici en l'estat d'Alabama. La protagonista és Scout, una xiqueta de 10 anys, el pare de la qual és un advocat del poble. El nus de la novel·la ve quan aquest advocat, Atticus Finch, decideix fer-se càrrec de la defensa d'un home negre del poble acusat d'agressió i violació a una dona blanca. La novel·la tracta sobretot del racisme als Estats Units i al final ha acabat convertir-se en un clàssic de la literatura nord-americana moderna. La seva novel·la és Peter Pan, de J.M. Barrie. És una novel·la escrita el 1904, malgrat que tots, òbviament, coneixerem l'adaptació que va fer Disney. No obstant això, és un clàssic que paga molt la pena llegir. La següent és The Catcher in the Rye, de J.D. Salinger. Va estar publicada el 1951. La història és un poc com el viatge de l'heroi, que és com una tècnica d'escriptura, i de fet també em recorda molt a l'Odissea, perquè la trama és Holden Caulfield, que és el protagonista, en el seu retorn des de l'internat de Pensy, que és on l'acaben d'expulsar, a sa casa, i els seus pares encara no saben que l'han expulsat. Este xic, Holden, és un adolescent inadaptat, té moltes similituds amb el protagonista dels avantatges de ser un marginat. De fet, aquesta novel·la va crear molta controvèrsia quan va ser publicada per l'ús de paraulotes i també pel tractament de la sexualitat i de l'angoixa que pateix el protagonista, un adolescent. La següent és This Side of Paradise, de Scott Fitzgerald. És la seva novel·la debut, de fet és del 1920, i és una novel·la on també analitzem o acompanyem el desenvolupament del protagonista en la seva pèrdua de la ingenuïtat i de la innocència, d'aquest pas de l'adolescència a l'adultesa. El següent és A Separate Piece, de John Knowles. Va estar publicada el 1959 i s'emmarca dins del gènere del naturalisme. Igualment és una novel·la on acompanyes el protagonista en el seu desenvolupament personal. El següent és On the Road, de Jack Kerouac. Va estar publicada el 1957 i és una novel·la molt coneguda perquè és, diguem, la representant de la generació Beat. I vos preguntareu, què és la generació Beat? Doncs la generació Beat la podem situar en els anys 50, en la dècada dels 50, i cal tindre molt en compte el context històric en el qual l'emmarquem. Els anys 50 és justament després de la Segona Guerra Mundial. Estem entrant ja en la Guerra Freda, per tant, en Estats Units hi ha amenaça de bomba atòmica, i en tot aquest context històric sorgeix un moviment literari i social, la generació Beat. Aquest moviment suposa una nova manera d'entendre la vida, de rebutjar els conformismes i, a més, és la precursora del moviment hippie dels anys 60.
Doncs aquest llibre, On the Road, el va escriure Jack Kerouac, que pertany a aquesta generació. Al final, On the Road va convertir-se en com un manifest de la joventut que vol viure la vida al límit, el carpe diem, que vol fugir d'allò establert abans d'ells, no? Me la va recomanar un professor d'història justament per entendre aquest context històric del començament de la Guerra Freda i dels 50-60. La següent novel·la és Naked Lunch, de William S. Burroughs. Bueno, no estic molt segura de la pronunciació del seu nom. Aquesta novel·la, la veritat és que és prou diferent a les anteriors recomanacions de Bill. És com, si diguérem, un descens a l'infern de la droga. És també una denúncia de la societat en què està escrita l'obra, que és 1959, contra les religions, contra l'exèrcit, contra la universitat, contra la sexualitat, contra la justícia corrupta, contra la psiquiatria, contra el colonialisme, contra la burocràcia. És a dir, és com una novel·la obscura en el sentit de la concepció del món és molt obscura, no és un món que no té futur, és un món corrupte, trencat. És una novel·la no lineal i crec que això fa que Charlie, a l'hora de llegir-la, diga que és una novel·la molt confusa i que no l'entén. I, de fet, Bill després li dirà sobre aquesta novel·la que li la va recomanar perquè aquell dia ho havia deixat amb la nòvia i se sentia filosòfic. La següent és Walden, de Henry David Thoreau. És un relat basat en fets reals, publicat el 1854, i diguem que està entre la novel·la i el relat autobiogràfic, no? El que sí que és segur és una crítica al món occidental. La següent novel·la la coneixem tots, és Hamlet, de Shakespeare. És una tragèdia de 1603 i la història jo crec que la coneixem tots a partir d'adaptacions, no? És un príncep que se n'assabenta que el seu pare, que era el rei, no ha estat mort, sinó que ha estat assassinat justament pel seu germà, l'oncle del protagonista. Bill, quan li dona aquest llibre a Charlie, li diu que pense en el protagonista d'aquest llibre des del punt de vista dels personatges que ja ha llegit en les novel·les anteriors, no? És a dir, que no es fixe tant en el llenguatge o en les maneres de parlar dels protagonistes, sinó que pense en el protagonista de la mateixa manera que pensaria dels protagonistes de On the Road, de Matar un rossinyol o qualsevol dels que ja hem parlat abans. La següent novel·la és The Stranger, de Albert Camus, L'Étranger. És una novel·la publicada en 1942. En primera persona coneixerem la història del protagonista. Diguem que ell mateix se sent un estrany per a ell, d'ahir ve el títol, supose. I sobre aquesta novel·la, Bill diu que és fàcil de llegir, però no de llegir bé. La següent novel·la és The Fountainhead. Aquesta novel·la és de 1943, d'Ayn Rand, que és una escriptora russa. Aquesta escriptora té una frase molt coneguda que és Man's ego is the fountainhead of human progress, que vindria a ser algo així com que l'ego de l'home és la font d'on emana el progrés humà. Doncs d'aquesta frase és d'on ve el títol de la novel·la. L'acció de la novel·la està situada a la Nova York dels Happy 20s. Sobre aquesta novel·la, Bill ens recomana que intentem ser escèptics, que és un llibre boníssim, però que hem de ser un filtre, no una esponja. Aquesta novel·la Charlie la llegís cap al final del seu any, el seu primer any d'institut, i en aquest intent de ser un filtre i no una esponja, acaba traient una reflexió molt interessant de la novel·la que m'agradaria llegir-vos. Había una parte en la que el protagonista, que es un arquitecto, está sentado en un barco con su mejor amigo, que es un magnate de la prensa. Y el magnate dice que el arquitecto es un hombre muy frío. El arquitecto replica que si el barco se estuviera hundiendo y solo hubiera sitio para una persona en el bote salvavidas, con mucho gusto entregaría su vida por el magnate de la prensa. Y luego dijo algo así: moriría por usted, pero no viviré para usted. Algo así. Creo que la idea es que cada hombre o mujer tiene que vivir su propia vida y luego decidir si la comparte con los demás. Tal vez eso es lo que hace a la gente implicarse. No estoy muy seguro. I ja l'última novel·la que Bill li mana per llegir a Charlie en els avantatges de ser un marginat és The Great Gatsby, el gran Gatsby de Fitzgerald. Aquesta novel·la és de 1925 i està ambientada també als Happy 20s de Nova York, no? De la prosperitat que hi ha després de la Primera Guerra Mundial
i de la llei seca i del contrabandisme que hi ha en conseqüència. Fins així aquest vídeo, espero que us hagi agradat. La veritat és que hi ha un munt de recomanacions en aquest vídeo i si vos heu fixat són tot clàssics de la literatura nord-americana. Suposo que alguna cosa té a veure que Bill siga un professor de literatura avançada en un institut dels Estats Units. Per últim, crec que és molt guai llegir Els avantatges de ser un marginat i després llegir algun d'aquests llibres per adonar-te'n de la complexitat i de la profunditat del personatge de Charlie, perquè la veritat és que totes les recomanacions i tots els llibres que Bill li mana llegir tenen un patró semblant, no? I res d'això, i crec que és molt interessant llegir Els avantatges de ser un marginat i després agafar alguna de les recomanacions que hi ha dins del llibre, no? Que ens fa Bill. Res més, subscriu-vos al canal si voleu veure més vídeos sobre literatura i compartiu aquest vídeo si creieu que algun de tots els títols dels que hem parlat poden agradar-li a algú. Adeu!